unionistes llordos! Els indepes encara més llordos! Però això s'acabarà amb la llista cívica de l'ANC, perquè sense unitat independentista no anirem enlloc! Botiflera! És clar que sí! La llista cívica de l'ANC només dividiria el vot independentista. Per evitar-ho, hem de dividir l'ANC! Som-hi! Si tu fas fora la Feliu i en el seu lloc poses el Llach. I recordeu, sense unitat independentista no anem enlloc. Home, té força sentit el que diu en Llach. No ho sé. A mi em sembla una mica... Botifler! L'ANC no ha de presentar cap llista, però que estem bojos o què? Això ho hem de fer nosaltres, en Jordi Graupera i la Pilarín Vallès. Clar, de Ponsatí. Això. Per aquest motiu us presentem un nou partit. Alhora. I el nostre lema és Arrels i Futur. Arrels, perquè fa molts anys que no me l'estrenyeixo. Jo tampoc. I Futur, perquè és molt millor mirar cap al futur. Sí, i perquè si mireu al passat veureu que ja vaig intentar fer un nou partit i em vaig fotre una bona hòstia. I recordeu, sense la unitat independentista no anem enlloc. Botiflers! Aliança Catalana sí que vol la independència. Recordeu, sense unitat no anem enlloc. Jo me'ls moros menys. Botiflera! Si de veritat voleu la independència, hem d'anar a l'origen del problema. Voteu el partit austriacista. Us prometem... A veure, tractant-se de la fira de la unitat independentista, m'esperava, no sé, més unitat? Sí, i jo. Què fem? Seguim mirant o ja ho tenim tot vist? A veure, allà hi ha una dona gran disfressada de Draghi, allà hi ha el Joel Joan, i allà hi ha un home posant el penis dins un porró. Jo seguiria, ja que hem vingut. Vota'm a mi, Carles d'Àustria. Visca Catalunya i visca el Sacre Imperi Romano-Germànic!